Bon dia, jo sóc la Cristina, treballo a la Fundació Pere Tarrés, al Departament d'Educació Ambiental, que és on hi fem colònies, a les cases de colònies, i hem decidit, tot l'equip de monitors i monitores, de posar al vostre abast alguns dels recursos, ja que aquests dies haurem d'estar a casa amb els nostres fills i filles. I bé, hi ha des de tallers, que potser és el més fàcil, però també doncs, hi ha alguna gincama i algun joc. Els hem adaptat perquè els podeu realitzar de manera senzilla. Esperem que sigui del vostre interès i que tot això passi el més aviat possible. Una abraçada a tots. Cuideu-vos.